Mifas, l'equip sempre havia sigut com una família i això feia que l'equip tirés endavant. Mifas va començar amb l'equip de bàsquet en cadira l'any 81 i després de 40 i escaig d'anys encara l'equip continua funcionant i és per algo. Per carregar material ja estàs una estona i això que avui no anem gaire jugadors, que només anem 8 jugadors, però inclús hi ha dies que s'haurien de portar 4 cadires més perquè són 12. Pues és multiplicar quan vas a fer un viatge que has d'agafar avió. Has d'estar 2 hores abans a l'aeroport per facturar totes les cadires que hi ha de joc, més totes les cadires que hi ha que van cada jugador amb ella, que són les cadires de carrer. Has d'entrar mitja hora abans que quan se vola l'avió i després a l'hora d'aterrar també t'has d'esperar que surti tothom de l'avió i després ens treuen a nosaltres amb unes cadires especials. Sí, al final un viatge de 4 hores per qualsevol, el nostre és de 8. Per exemple, l'últim viatge que vam anar a Mallorca, amb un jugador li van doblegar una de les rodes, un eix, li van trencar una horquilla, que clar, mig partit te dones compte que li passa tot això, i a més és un problema, perquè clar, no portem cadires de recanvi. Aleshores, te trenquen una peça de la cadira i és que aquell jugador no pot jugar. La veritat és que sempre ens ho acabem passant bé, encara que és veritat que es fa xuc i que t'ho carregues a l'esquena i que al final ens ho acabem passant bé i de fet, bueno, per això ho fem, no? Els meus amics i la meva parella i sempre em diuen un altre cap de setmana fora i tal i dic, bueno, és que ho faig perquè m'agrada, no? Perquè, no? Si porto 30 anys aquí és que alguna cosa m'aporta això. És assombrós, no? La gent queda encantada de veure el partit. Ja, i t'ho diuen, eh? Hòstia, mai hagués pensat que fóssiu així, que fóssiu tan competitius. I si veniu, gaudireu, segur que gaudireu de l'esport.